Jo vinc aquí a la xuleta. Bueno, i estimant oients, molt prest, obrirem aquesta porta a la cultura, com cada setmana, i avui, molt prest, tenim la primera entrevista d'avui, concretament l'entrevista que avui dedicarem a un amic nostre, que Déu-n'hi-do, fa anys que no ha vingut per aquí, però bueno, sé que no sol escoltar quan pot. El 2007, Déu-n'hi-do, que ha plogut, però bueno, és un artista, avui xerrem d'art també, xerrem de pintura, xerrem de la gran feina que ha fet tot aquest temps que no sabem res d'aquí, des de la ràdio, però sí que han sabut coses per la televisió d'ell, i han sabut coses també de la premsa, i per què no ho han contat ell també quan el trobàvem per Dismó, també, qualque vegada l'han trobat en l'estiu. Bueno, si ens sabem, anem a posar unes musiquetes i molt prest estarem amb ell xerrem d'art, xerrem de pintura, i xerrem també de tot el que li agrada a ell. Que t'agrada, no? Això ja l'antena, no? Sí, estem en antena. Espera. Un gran artista. No, no. La grossa avui. Espera, potser saps què farem? A veure, xerra. Xerra. Efectivament, tenim un gran artista, tenim un gran pintor, menorquí, que d'aquests moments anem a presentar-lo ja. Aquestes músiques alegres, aquestes músiques de sentiment. Estem veient, iniciant aquesta entrevista d'avui, de vespre, quan passen uns minuts ja de les 5, quasi de 5 i quart, pressa de 5 i quart, anem a saludar aquest primer. Vinga, t'ha agradat o no, xalacos? Sí, això ja s'entén, a veure posat per xerrar. Sí, això serveix per antena, això ja. Vale, jo sortiràs un pot de perfil i jo petit, és igual, vinga. Ok? Això ja tira. Bé, però tu consigo que tinguis la gravació. Agafes aigua, rei? Sí. Aquí. Vas fent aturades? Sí, per la pena. Pues, estimats oients, anem a presentar el nostre convidat d'avui, el nostre primer convidat d'avui a l'Incó de la Cultura, l'entrevista cultural. On anem avui, pues, amb el nostre primer convidat d'avui? Amb ell xerrant d'art, amb ell xerrant de pintura, i anem a saludar en Antoni Moyano, pintor i artista. Molt bones tardes, menorquí. Bones tardes, Toni. Molt bones tardes, senyor Santi. Com està? Moltes gràcies per aquestes paraules, que t'has passat una mica, però molt agraïda que m'hagis invitat. Faltaria més. Bueno, Déu-n'hi-do, els 7 dies estem mirant els llibres que tinc de convidades que vaig fent, i Déu-n'hi-do, la darrera vegada que vaig venir va ser en aquesta emissora el 2007. De tota manera, és allò que diuen, tu hi creus amb aquells ditxos i aquelles expressions que diuen, com per exemple, nadie es profeta en su tierra, perquè el que estic veient a tu estàs fent. Tens més èxits fora de Menorca que Menorca, no? O no? Possiblement. Que sí? Això diuen i en certa manera pot ser que sigui una mica així també. Sí? Bueno, jo sé... Més que res, per exemple, si tu les poses en una ciutat com Barcelona, Madrid, Nova York, que tenen 4, 5 milions, 10 milions d'habitants, doncs és més possibilitat que hi hagi qualcú que li arribi, no? També és per números, no és... No és que aquí s'hagi de tenir un criteri perquè hi ha qui que no l'organitza una obra. El que passa que aquí potser agrada un tipus d'obra i potser de fora agrada un altre tipus d'obra. Clar que sí. Això és normal per la cultura, per el context social, aquí vivim en una illa que és reserva de l'atmosfera. Claro. I això t'afecta, no? Tenim les platges que comences a caminar i veus la mar, això també afecta l'obra, no? Clar que sí. Si no veus edificis, semàfors, si no bullici de gent, metros, taxis... Clar que sí. Bueno, Moyano, jo també es conèixer tu, si no és així me pots rectificar, perquè Déu-n'hi-do, ha passat tant d'anys, jo també es conèixer tu quan anaven a l'Escola d'Arts i Oficis de Menorca. O no? Tu vas estar cursant o no? Veus? Perquè jo també de petit vaig destacar molt, de petit i més jove destacava molt amb el tema de la pintura. Bé, amb el dibuix, més que res, vaig destacar molt en pràctica, a escola sempre me deien destaca en pràctica, però en matemàtica un poc creuassó, saps? Però allà amb el tema de pràctica jo sempre era, no sé, destacava en pràctica i en aquestes coses. I en la creativitat també. I me'n recordo que van dir, el teu seria anar allà, i te vaig conèixer per allà, sé que feies volum, escultura, cosa en guix,
Jo crec que si fas ràdio és una cosa ben bé creativa. Sí, clar. No de pintar o dibuixar, aquesta facilitat l'has traslladat als micròfons. Claro que sí, i tant. De totes maneres, jo m'agradaria que me diguessin també de on te ve tu, però bueno, sabem que una persona diuen és que té vocació vol dir que tens una dedicació però que també des fons, no? Vull dir, tu de on te ve la vocació d'artista? Vull dir, vas destacar a escola també com jo, vull dir, perquè tu pare era pintor, tenies qualque... Bueno, mon pare era un orfebre i feia... Adaptava l'or i feia peces de joieria amb or i que tenia 10 anys fins que va morir va fer feina d'això, vull dir, d'artesà. Però jo aquesta vertent la vaig aprendre de petit, però m'atirava més l'altre. I a diferència de tu, jo traia molt bones notes, més que de música o que de plàstica. La plàstica traia bones notes, però el que no era de matemàtiques i coses d'estudiar. Això sí. Jo soc més de lletres. Però s'havia moltes voltes. Claro, jo soc més de lletres, crec que sí. A veure, quin horòscop ets? I això ho demaneu? No, però sembla, perquè jo som Géminis, Ah, mira... Un drac de foc, del xinès. Jo soc Géminis, i diu que nosaltres som molt creatius. Molt comunicatius, però això acaba molt bé a la ràdio. I que fem molt bons llibres. Som a dir. Molt bé. Bueno, a veure, més cosetes. A veure, del 97 fins ara, a veure, apunta-me coses que t'han passat, perquè no vaig entrar que vas anar a Berlín. Sí senyor, vaig estar 2 anys i pico, de fet encara tinc caixes per allà, però la vida me va reconduir cap a Nova York. De fet, després de venir aquí, quan vaig venir aquí encara tenia un apartament llogat a Berlín. I després d'allà vaig anar a Nova York i després he començat un periple de Nova York d'exposicions, que feia un caldo de cultivo i de fer una llavor, i encara vaig per allà i ara tinc obres a Nova York. A Nova York! I quan te diuen, vostè és espanyol, vostè és menorquí, vull dir, Menorca, bé, Espanya sí que ho coneixen, però Menorca, allà coneixen Menorca? Sí, però a vegades ho barregen amb Mallorca, però jo a Nova York capital i gent d'allà, nascuda de pares d'allà, ha vingut aquí a estiuetjar qualque vegada de la vida. O sigui, sí. Hi ha gent que ho confon, Balears per ells és Mallorca, però hi ha gent que ha vingut a Menorca, sí. Claro que sí, perquè jo a vegades me'n record... De fet, a New York Times va sortir un dels millors destins del món de turisme recomanat, no sé si va ser el 2011, quan va sortir el diari Menorca. Sí. I el número 1 era Menorca, no Mallorca. Amb tots els respectes. Sí. Clar que sí, no, cada cosa per lo seu... Però vull dir que Nova York va valorar més Menorca sobre Eivissa o Formentera i Mallorca. Claro, potser perquè Menorca, bé, jo som menorquí, vull dir, allò que diuen, no, cada un rei per seus sants, però jo som menorquí, vull dir, que pot ser que valorin més Menorca perquè és més tranquil·la de veure Mallorca, perquè també a Mallorca és un altre món, vull dir, jo vaig allà i potser més animació és cap de setmana, vas a Eivissa i hi ha més discoteques, que vull dir que... I aquí a Menorca més tranquil·let, millor. Està clar, la gent que viu a una urbe i està rodejada de grans edificis o de massificació de gent, quan venen aquí, al·lucinen, perquè tenen pau, tenen tranquil·litat, tenen clima, tenen paisatge, i crec que és per això. Claro que sí. El que passa que no, em sembla que no li acaben de donar... Jo a vegades he vingut gent de fora que me ve de Madrid i me ve d'altres llocs i me diu és que Menorca és un paraís, perquè vull dir, hi ha una tranquil·litat. I jo vaig pensar, hi ha tranquil·litat al mes d'octubre, perquè ara més assistiu que ve turisme, gent de fora, hi ha més desmadre en les festes patronals i en la franja i això, però dir que després quedam els 4 que són d'aquí i hi ha molta tranquil·litat, vull dir, te pots refrejar, te pots refrexar, te pots relajar, te pots concentrar. I bueno, tu com a artista hi creus també en aquella expressió que diuen ara estem a la tardor, en otoño los artistas se inspiran, los artistas se creativan, els pintors, els escultors, els artistes, els poetes, tu és de tardor, tu és de estiu, tu és de hivern, tu és de primavera... Però sí, sincerament, però és veritat que, per exemple, a l'època de primavera tinc una producció normalment molt alta i ara també. Normalment, és veritat, a l'estiu fa massa calor. I a l'hivern depèn d'això. Tot i que jo no som ben bé d'aquests... Jo la primavera
Sí? Serà perquè... Sí, fa massa calor. Claro. I ara també és una molt bona època per els rius que canvien. Claro. Claro, perquè ara en estiu, o sigui, quan comença la primavera diuen que és quan la primavera rebenta de colors, les flors, és el renaixement, és el naixement de les plantes després